El musical de Damien Chazelle iguala el rècord històric de nominacions de Titanic, però ara fem un repàs de totes les categories. Jordi. Sí, Marc, comencem amb les pel·lícules amb més nominacions i que a la vegada també opten a millor pel·lícula. La La Land, 14, La Llegada, amb 8, Moonlight, també 8, Lion, Hasta l'último hombre i Manchester frente al mar opten a 6 guardons. El millor director estarà entre Damien Chazelle per La La Land, Kenneth Lonergan per Manchester frente al mar, Barry Jenkins per Moonlight, Denis Villeneuve per La Llegada i Mel Gibson per Hasta l'último hombre. El millor actor estarà entre Casey Affleck, Ryan Gosling, Viggo Mortensen, Denzel Washington o Andrew Garfield. I, atenció, a la categoria de millor actriu també viurà una lluita entre Isabelle Huppert, Ruth Negga, Natalie Portman, també hi podrem veure a Emma Stone o Meryl Streep. També estarem molt atents al curt català Timecode, creat a Reus i que opta a millor curtmetratge. I tant, exacte, Jordi. De fet, a la capital del Baix Camp ja està tot a punt